Alguns centres educatius de secundària de la Seu d'Urgell han commemorat el Dia Internacional de les Dones i les Nenes en la Ciència amb una xerrada de Teresa Bautista Solans, doctora en física que actualment treballa al King's College de Londres. L'activitat s'ha dut a terme al llarg del matí a l'Institut La Valira, l'Institut Joan Brudieu i el Col·legi La Salle. Hi ha una representació molt baixa de dones en disciplines de ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques. I és important doncs, que hi hagi jornades on es parli d'aquest problema, que es parli d'aquesta desigualtat, i s'intenti inspirar una mica les noies joves d'aquí a que no tinguin por a fer carreres de ciències, animar-les. L'objectiu de les sessions ha estat destacar la rellevància i el paper estratègic de les dones dins la ciència i la tecnologia, a partir d'una conversa de l'alumnat amb una científica que havia estudiat a la Seu d'Urgell. Bautista ha compartit amb ells i les joves la seva experiència i ha aprofitat per trencar amb alguns estereotips. Quan preguntes als nens i a les nenes petits, no? Quin és l'estereotip de científic que tens en ment, sempre és el científic que és un home blanc, d'una certa edat, no? Que fa experiments al laboratori. I una mica el que volem és trencar aquest estereotip i de que els científics també i les científiques també poden ser dones i que no cal que siguin aquest estereotip de persona molt apassionada, molt només pensar en ciència. La proposta ha estat organitzada pel Centre de Recursos Pedagògics de l'Alt Urgell.